país és tan petit que quan el sol se'n va dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exagera, tant se val, és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols. Bona tarda, Camp Nou! Va, que hi tornarem perquè avui tenim ganes de sentir a la gent com es fa. M'agrada a mi i no sabria dir res més, res més. Canto i sempre en sabré. Detectors pels secrets del cor. I és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Amor pel meu és així i no en sabria dir res més, res més. Canto i sempre en sabré malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. És així com m'agrada i no en sabria dir res més. Canto, sempre en sabré
nem ért fülöm. Que potser no m'estan tan a prop, us hem sentit molt a prop. Sabíeu? Sí. Sabíeu que us trobaré molt a faltar, que el que més perd de tot això soc jo, que jo us deixo amb les millors mans absolutes, primer que durant tot aquest temps, però el cinturó apretava molt i jo me'l descordo. Estimats, vosaltres no cal que ho feu. Seguiu-lo tenint ben bordat, perquè això tindrà llarga vida. Us desitjo tot el millor a tots i moltíssima sort i fins aviat, que a mi no em perdreu mai. I a mi no em perdreu mai, el missatge final de Pep Guardiola en el moment en què s'acosten tots els jugadors cap a ell. Guardiola que va fent cara de no, ara no, però s'hi acosten tots amb Carles Puyol al capdavant, amb la intenció, crec que avui voli cap al cel de Barcelona, i així és, l'agafen i el mantegen tot l'equip amb els crits del Camp Nou, apareix i desapareix Guardiola. Després de la dedicatòria que ha tingut cap als seus jugadors, això va per llarg, ha dit Pep Guardiola. El Camp Nou que l'ovaciona a un Pep Guardiola. Ha ballat al voltant d'un títol, ara també el Camp Nou en la veu de Pep Guardiola. I Pep Guardiola que ha anat a buscar Tito Vilanova en aquesta rotllana que formen ara, aquesta ja famosa sardana, doncs havia quedat col·locat al cantó dels jugadors, però hi ha anat expressament a posar-se al cantó de l'estaf. I són tots en aquesta rotllana, també els que no han pogut ser-hi aquesta temporada, com el cas de Fontàs, que s'ha perdut bona part, el cas de David Villa, lesionat al Mundial de Clubs. Ara acaba la cançó i la pinya es va formant, es va tancant aquest cercle.